L'Hospital Universitari Vall d'Hebron està de celebració, acaba de complir 60 anys. El 5 d'octubre del 1955 s'inaugurava un primer edifici, l'Hospital General, que tenia principalment malalts quirúrgics. Amb els anys, els centres es van ampliant amb les construccions de l'Hospital Materno-Infantil el 1966 i un any més tard el de Traumatologia i Rehabilitació. Un creixement físic, tècnic i professional que li ha permès arribar a ser el més gran de Catalunya i un referent en l'àmbit internacional. Cada vegada hem fet més coses, diguem-ne, assistencials. No? Hem fet el primer trasplant de ronyó de tot l'estat espanyol, la primera diàlisi peritoneal, el primer trasplantament de fetge infantil, el primer multiorgànic, trasplantament... Vull dir, hem arribat a un punt de maduresa molt important. Actualment, el Vall d'Hebron és un complex sanitari docent i investigador, format per 22 edificis i 7.000 professionals que treballen al servei de la salut i dels pacients. Inclou fins a 60 especialitats i té diverses unitats de referència estatal. Hem de millorar moltes coses, sobretot amb l'agilitat del pacient dintre d'aquest gran complex. I, per altra banda, hem d'esponjar una mica perquè aquí entren consultes externes, malalts, etc. I hem de mirar de... ja no hi cabem. Per celebrar els 60 anys d'història, l'hospital ha programat activitats obertes tant per als professionals com per als ciutadans. El màgic Andreu n'ha donat el tret de sortida. Tothom intenta ser cada vegada millor i bueno, jo ho veig amb el personal d'atenció aquí mateix, com es porten amb els pacients, com els mimen, com riuen amb ells, no? I jo crec que això és una evolució i bueno, hem d'anar així, no? Al llarg de tot un any es podrà assistir, per exemple, a un cicle de conferències, veure una exposició històrica del centre o participar en una cursa pels voltants de l'hospital.